jornada on aquesta xerrada en què parlarem de campanes, campaners, tocs que es fan a la catedral, concretament els tocs que es faran aquests dies per Santa Tecla i algun altre, suposo també no tofo, i anècdotes, que jo crec que també doncs, ajudarà a amenitzar una miqueta i fer més entenedora en la xerrada. La xerrada la faran el Tòfol i la Laura, que ara us presentaré. Jo em dic Albert Magaroles i també estic en el món de les campanes des del començament que es va recuperar una mica, es va intentar recuperar una mica el toc de campanes aquí a la catedral. Bueno, presentar el Tòfol Conesa és una mica agosarat, és una persona que està superconeguda a la ciutat, molt coneguda per tots, casteller i campaner. Avui tocarem només la vessant de campaner, però si algú hi ha aquí a Tarragona que coneix sobradament el toc de les campanes, la tradició de tocar, com es tocaven i anècdotes de la catedral, doncs és el Tòfol Conesa. És un pou de ciència pel que fa amb un campaner i de fet porta la sang. I no és un comentari si s'obri. Ell va néixer a peu de campanar. Ell va néixer al Pla de la Seu, cantonada amb places cabrits, i ja des de ben petit, quan mirava per la finestra, quan dic ben petit, ja devia ser potser els 2 o 3 mesos, que és quan comença ja a veure o a reconèixer les imatges. L'únic que veia des de la finestra de casa seva era la catedral, el campanar i les campanes. En aquella època les campanes estaven en els finestrals, per tant cada vegada que es tocaven ell les veia. I dic que porta la sang també, aquest matí ho he comptat, perquè només de tocs del rellotge, campanades del rellotge, al llarg d'un dia se'n senten 396. Sembla que no, però si quan comences a comptar les vegades que toquen tant la campana del rellotge, la de les hores, com la dels quarts, va sumant i al final surten 396 campanes, ai, campanades. Si a més hi afegim els tocs que es fan eclesiàstics en el que és el dia a dia de la catedral, doncs ja deuen sortir com a 500 campanades diàries. Per tant, doncs ho porta la sang i per tant és una de les persones que ens pot explicar més coses de la catedral, de les campanes de la catedral. I l'altra persona que ens acompanya aquí a la taula és la Laura Carreto. La Laura Carreto, que és una campanera entusiasta i forma part del que seria la nova generació de campaners que tenim aquí a la catedral. Ja és la renovació. Nosaltres doncs, ja formem part, diguem-ne, dels antics. De fet, ahir ens van reconèixer i ens van donar, ens van nomenar teclers d'honor, per tant, vol dir que portem més de 25 anys. Però ell ja li van fer fa uns anys que el van fer per perpetuador, és a dir, que ell ja deu portar, el van reconèixer ja no sé quants anys més. Però bé, ell, doncs, a Laura, forma part d'aquesta nova generació, campanera entusiasta, ja dic, que li agrada doncs, el tema de divulgar tot el que seria el món i les dades de referents a campanes. Ella és la promotora d'aquest acte i també de que la setmana que ve doncs, comencem a participar en el que és les jornades de Santa Tecla a les escoles. Anirem amb un carrilló de campanes per les escoles i els explicarem anècdotes i temes de campanes de la canalla perquè també vagin agafant doncs, bueno, una mica d'afició amb el que fa això. Bueno, jo només he de fer la introducció i però sí que voldria fer un parell de comentaris només, parlar un moment només del grup de campaners de la catedral. El grup de campaners és un grup reduït, molt senzillet, el formem uns 20 o 25 campaners d'una manera estable, tot i que els dies que fem repic ens acompanya més gent, i haurem de ser uns 30 o potser tocar les campanes suficient per tocar-les totes i perquè tothom pugui anar tocant una miqueta les campanes. El nostre objectiu és aquest, és el recuperar el toc de campanes, el toc manual de campanes, que crec que moltes d'ara ja s'ha aconseguit perquè ho estem fent almenys en tot el que serien les celebracions, els dies destacats aquí a Tarragona. Com a campaners formem part del que serien els Amics de la Catedral i els Amics de la Catedral van ser els que en un inici ens van, diguem-ne, animar a fer aquesta recuperació. Les campanes, cap allà l'any 88-89, les campanes de Tarragona no sonaven perquè doncs, s'havien electrificat, ja no hi havia campaner. El mecanisme que activava els martells de les campanes s'espatllava cada 2 per 3, cada vegada que plovia o hi havia tormenta, doncs allò no funcionava. Fins que no es tornava a arreglar, doncs les campanes estaven mudes i per part de mossèn Salvador Ramon, que va ser el que va
diguem-ne, provocar doncs, que s'iniciés aquest grup, doncs, estaven molt preocupats i ens van demanar a veure si ens podíem fer càrrec d'això. Ho vam començar a fer i aquí estem. A més del que és els amics de la catedral, els campaners de Tarragona, vam ser socis fundadors del que és la Cofradia de Campaners i Carrilistes de Catalunya, que té com a activitat més important doncs, el toc de campanes que es fa a l'Os de Balaguer i que gràcies a les iniciatives que allí s'han anat provocant, l'any 2017 la Generalitat va declarar el toc manual de campanes com a element festiu patrimonial d'interès nacional. I que a poc, doncs, tot el que la recuperació de campanes va agafant volada i és la fet més important cada vegada. Aquest era un dels temes que volia comentar perquè fa un de campaners. I l'altre és també perquè és avui que fem aquesta xerrada i que forma part del que serien els actes que es fan a l'entorn de Santa Tecla. Un dels elements històrics que de sempre, o que fa més anys, que participa en el que són els actes de Santa Tecla és un grup de tres campanes que tenim a la catedral de Tarragona. Són les tres campanes que en diem rocabertines. No és per posar medalles, a veure qui és el més antic que participa en les festes de Santa Tecla, però realment més antic que aquestes tres campanes no n'hi pot haver cap altra. No n'hi pot haver cap altra perquè quan va arribar a la relíquia del braç de Santa Tecla, concretament a l'any 1321, aquestes tres campanes ja estaven en el campanar. El campanar no s'havia acabat encara, però doncs, ja estaven muntades en algun dels pisos del campanar i ja tocaven. Ja tocaven perquè són campanes gòtiques del 1313 i del 1314. Fa 700 anys que estan tocant aquestes campanes i són les mateixes, no són una rèplica com ara poden ser altres elements que surten en el seguici, que pot ser que sortissin ja en aquella època i el que tenim ara són reconstruccions o reproduccions a partir d'estudis que s'han fet de documents històrics. No? En aquest cas no ha calgut fer res perquè són les mateixes campanes, són el mateix element que no s'ha modificat al llarg dels anys. I per si fos poc, són les tres millors campanes que tenim en el campanar. Tant pel que fa al seu perfil, que és un perfil gòtic perfecte, maquíssim, com pel que fa a la seva sonoritat. Les campanes són un element musical i han de complir una sèrie de requisits per poder dir que són un element correcte. En aquest cas, les tres campanes doncs, ho compleixen pràcticament a la perfecció. Fàcilment podrien formar part d'un carrilló de campanes que aquelles sí que han de ser perfectes. Bueno, només he de recordar això, que tenim un element de 700 anys. No hi ha gaires llocs, aquí a Catalunya, cap altre. I a Espanya, no sé si ho pretén més d'això, potser n'hi ha algun altre, però són fixes. Aquestes nosaltres les podem ventar, les podem voltejar, després ens explicaran com ho fem això. Les altres són campanes, sembla que n'hi ha una a Toledo i una altra a Oviedo, que estan musealitzades, és a dir, que estan fixes, jo li pots fer fotografies, però no es poden tocar o no es toquen. Aquestes les toquem i a més tenen el so, ja he dit, que són un so meravellós, molt bé. Ho sabíem, eh? Han passat penúries, han passat de totes aquestes campanes. No és normal que una campanya dura 600 anys. Es poden trencar les campanes, doncs, bueno, són elements metàl·lics que fa a base de pagar l'helicòpter, doncs es poden trencar. Aquestes, per sort, no s'han trencat. Han superat guerres, revoltes, de tot. No sé si ens explicaràs també com es va aconseguir que durant la guerra del francès doncs, no les trenquessin i també després, durant la guerra civil, també va passar igual, es van salvar a l'últim moment. Però aquí estan. I jo crec que és bo posar-ho en valor i que almenys la gent de Tarragona sapiguem el que tenim. Bé, només hem fet aquests dos apunts i ara ja passem directament a la seva xerrada. Com ho veus? Sí. Bona tarda. Per començar, quedaria explicar què és una campana, ja que les campanes poden tenir moltes funcions o poden ser moltes coses alhora. Una campana pot ser un instrument musical de la família de percussió i del subgrup del metall. Quan una campana és colpejada, aquesta emet una vibració i genera un so. Hi ha diferents tipus de sons depenent d'on colpegis.
Quan una campana es toca, hi ha una nota que destaca per sobre de les altres, que és la nota fonamental o la nominal. I sovint la gent es creu que és l'única nota que emet la campana, però no és cert. Una campana pot emetre fins a 12 notes alhora. I entre aquestes 12 notes hi ha 5 que destaquen. Està l'octava superior, que és la que sona a prop de l'anella de percussió del batall, que seria la que picaria contra el faldó, i és la que em dona la nota fonamental, que seria la que més s'escolta la campana, que seran les notes que jo us diré a continuació. Després està la prima, que es troba al terç superior de la campana. La tercera menor, que és un harmònic que només es pot trobar en les campanes i vibra més amunt del faldó. La quinta, que és la menys audible, sona a la part central del bas de la campana, i després l'octava inferior o un, que és la que li dona el ressò greu que s'escolta quan es colpeja la campana i fa el brum. En segon lloc, les campanes també són... Sí. El que ens agradaria és també explicar el nomenclàtor que ve després de les campanes. I no voldríem que amb les nostres explicacions, que poden ser extenses i segons per aquí inclús passades, arribéssim a dir m'estàs fotent el cap com una campana. Sí, això és el que no ens agradaria. Volem donar una explicació de com és o com està formant la campana, com aquesta campana, que són dos metalls, que és el bronzo i l'acer, que pica sobre el bronzo per donar la nota, que agradeix a tothom que les nostres explicacions arribin bé, i si algú hi ha que no enteneu, ens digueu, escolta'm, això no m'acaba d'entendre. Nosaltres molt gustosament us ho tornarem a dir. Molt gustosament. Gràcies. Sí. Bueno, les campanes estan... El metall està fet de bronze, que és un aliatge de coure i d'estany, que el mestre fonador de campanes normalment no dona la proporció exacta, perquè clar, és un secret. Igual que el gruix que ha de tenir la campana en cert punt, ja sigui aquí al bas o la costella. I també a l'hora de fondre les campanes, a vegades s'hi posen altres elements, que podria ser la plata o l'or. Tu saps alguna anècdota d'aquestes? Sí, per això nosaltres tenim una campana que ens agrada molt escoltar, perquè el dia que no l'escoltem malament rai, que és la Miserere. Aquesta Miserere tocava difunts i es va fundar l'any 1892, sent campaner de la catedral a sobre del senyor Colbert, el senyor Josep Espinyac. El senyor Josep Espinyac, aquesta campana, es va fundar a Reus, perquè la majoria de les campanes de Tarragona estan fotes a Reus, perquè es veu que allà hi havia una foneria, i es va fondre un divendres per la tarda sobre les 3 de la tarda, que diuen que és l'hora que es tenia que fondre la campana, perquè és l'hora que Déu Nostre Senyor Jesús va morir. Llavors, aquest senyor Josep Afinyar, que va ser l'últim campaner per oposició de la nostra catedral, aquest senyor hi va tirar a la colada 3 monedes de plata de la medalla de Savoia. 3 monedes de plata amb una campana que ve passada de 800 a 200 quilos, poca cosa fa. L'únic que sí que fa és que aquella campana és diferent de les altres perquè té 3 monedes de plata coses, per res més. O sigui, la solidaritat n'hi pot tornar. També les campanes han estat un mitjà de comunicació de masses, perquè, per exemple, la campana més antiga que tenim, el campanar de Tarragona, és del 1313, i clar, en aquella època no hi havia ni ràdio, ni televisió, ni mòbils, i clar, quina era la manera més fàcil de poder comunicar als altres si hi havia un atac,
si hi havia foc en alguna casa, doncs es tocava sometent, des de la capona, per exemple. El toc de sometent ve de la campana, perquè diu la campana amb el seu so emetent, va cridant a la població. I d'aquí que amb el temps, del boca a boca, arriba del so emetent al sometent. I també hi ha que quan l'alcalde de la població sortia al balcó a cridar a la població a que anessin a treballar o que anessin a fer qualsevol acte per la població, doncs llavors es feia donava el crit del sou atents i la gent de baix contestava som atents. Ve també el som atents. De la mateixa manera que els italians van impulsar l'alarma. Què vol dir en japonès? Bueno, l'alarma no vol dir res més de que els italians, quan estaven contra els francesos o contra els húngars, amb l'imperi dels húngars per el seu alliberament, doncs cridaven alearme, que han d'anar a les armes. I clar, aquest alearme, igual com el toc del sometent, ve i diu alarma. M'ha d'agafar l'arma, alarma. Llavors aquest servei de mitjà de comunicació podria ser tan públic com seria el rellotge, que avui en dia tothom en té el mòbil o el rellotge de mà, i el servei eclesiàstic, que aquí també ens toca molt per la part de Tarragona, perquè la majoria de les nostres campanes són de caire religiós, i seria per fer tocs com per exemple de convocatòria a missa o de consagració. Llavors nosaltres tenim el campanar, com molts altres campanars de qualsevol altra població, dos tipus de campanes. Unes són les campanes religioses, i les altres són les campanes cíviques o civils. I què vols dir? Doncs en això vull dir que, per exemple, en aquell temps, quan es fonia una campana i no agradava a Déu, aquella campana passava a ser cívica. I com és que no agradava a Déu? Sí, no agradava al que paga. Doncs aquella campana no passava a dintre per fer els tocs de religiosos, de convocatòria a missa o pontificals, etc., sinó que passava a la torre de la rellotge. Com per exemple tenim la capona. La capona no sabem ben bé qui la va pagar, qui la va costejar, però el que sí sabem que és una campana cívica, que més que campana, és, per la seva nota, és un timbre que se sent de gairebé tot Tarragona, depenent de d'on vingui l'aire. Llavors, aquesta campana és la que més bé es veu des de fora i des de ben lluny, perquè quan un mira, per exemple, la silueta del campanar, veu que dalt de tot tenim la capona i més amunt la campana dels quarts. La campana dels quarts, que després ho explicarem, és la campana que està pel damunt de tot, sota de la bola del món, sota de la barata, sota de la creu. També les campanes, a part de ser un instrument autònom, poden agrupar-se i es formen carillons. Els carillons normalment es veuen més a Centre Europa, però al Palau de la Generalitat, com podeu veure a la imatge dreta, aquí, hi ha un carilló que consta de 49 campanes, que està fet a Holanda, el 1976, i el toca l'Anna Maria Reverter, que és la carillonista. I també la imatge de l'esquerra és de l'any 2017, que es va fer el Congrés de Carillonistes, va ser a nivell mundial, però la seu va ser Barcelona. I aquí a la Catedral de Tarragona vam tenir el privilegi de poder viure un concert de carilló en directe, i vam portar un carilló portàtil de Due, que crec que és França. Ah,
Els carillons funcionen més o menys com un piano. Un piano, tu toques la tecla i aquesta tecla mou una sèrie de cordes que accionen un martell i aquest martell fa sonar un element de percussió. Llavors és el mateix principi. Tu toques una tecla, però en aquest cas amb els dits no, perquè es necessita més força per accionar un batall d'una campana. Llavors normalment és amb els punys o amb els peus, perquè també té pedals. I aquestes accionen la corda que fa moure el batall de la campana i la fa sonar. Llavors, ara ja passem a l'últim ús que tindria una campana, que també és dintre del misteri o element màgic, com seria en moltes campanars que podem trobar la inscripció de Fulgere tempestate liberanos domine, de fulgúries i tempestes lliureu-nos senyor. Aquest element de fer fora les tempestats o el mal temps, el foc, també normalment sí, les campanes acostumen a tenir creus i aquestes, si les campanes estan posades als finestrals, s'acostumen a ficar mirant cap a fora, perquè la creu és un símbol de que no entri el mal, també. Destacant els elements màgics, tenim aquí una campaneta, que la podeu veure dalt de tot, l'estic assenyalant. Es diu Tintinàbulo, la tenim al Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, i aquesta és d'època romana, llavors, perquè veieu que també les campanes no venen només del 1300 o de l'edat mitjana, que també des de l'època romana i abans ja n'hi havia. El curiós d'aquesta campaneta és que té una inscripció llatina que traduïda significa: estan sants i estalvis els emperadors, el petit esclau Cacàbulos, missatger més jove, prega un període de prosperitat pel senat i el poble de Roma. Llavors, Tàrraco serà feliç. Llavors, és aquest concepte de que les campanes, quan les fas sonar, que pot portar una època de pau, prosperitat, o que fas una lluança, ja sigui a Déu o als déus, en aquest cas, a l'època romana. Llavors, ara cal explicar els tipus diferents de campanes. A l'esquerra trobaríem una campana japonesa, l'estic assenyalant. Aquestes són molt diferents de les que podrem trobar per aquí, sobretot a Europa i Espanya, Catalunya, perquè es toquen amb un màstil de fusta que es colpeja a fora de la campana. Llavors, ja traiem el concepte de que hi hagi un batall a dins de la campana per tocar-la des de fora. La següent, que és la imatge del mig, és una campana d'estil romana. A la catedral no en tenim cap. A la catedral són d'estil gòtic, que és la campana que tenim a la dreta. I bueno, aquí es pot veure que aquesta està bastant estilitzada i el contrapès és de ferro, però és d'estil gòtic. El que podem dir, per exemple, és que si anem per Castella, s'utilitza més la campana romana i allí a les campanes romanes els diuen campanes. Mentre que la campana gòtica, que nosaltres també hem patit per la part de Catalunya o el País Valencià, amb aquestes campanes allí els diuen esquelles. O sigui, hi ha la campana i l'esquella amb un mateix campanar. La campana romana és una campana molt més pesada, amb la boca molt més ampla, però els que estem acostumats a escoltar les campanes gòtiques, particularment ens agrada més el so de la campana gòtica que de la campana romana. Els campaners castellans, quan toquen les campanes gòtiques romanes, ells fan molt bé un toc que fan perquè no plogui i facin molt bé les collites.
que li diuen el tentenumno, que és una mena de repic, tan, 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 molt seguit, molt bonic, però nosaltres no ho fem a Tarragona. Tarragona o a Catalunya, quan hi ha coses així d'aquest doncs, caràcter, més aviat toquem com a una emergència, com per exemple a Cervera, que hi ha el toc dels perduts. El toc dels perduts no és més que per aquella gent que va peregrina, podem dir que per Santiago, i en època de boira no veuen ni població, quan avui dia no hi ha perill, perquè hi ha el GPS, però quan a l'edat mitjana no hi havia GPS, llavors els campaners feien servir aquest toc lent i fort, perquè la gent s'orientés cap a on tenia la població. Ara passem ja a veure l'estructura del campanar, per després poder ubicar les campanes i els diferents elements. A la dreta tenim una imatge de l'alçat del campanar. Comencem per dalt, es troba la terrassa amb la capona i la campana dels quarts. Més a baix ja tenim la sala de campanes, que primer vindria el segon pis de campanes i després el primer pis de campanes. Més a baix tenim la sala del rellotge, si seguim trobem la sala dels monjos i finalment l'accés al campanar seria des de la capella de Sant Oleguer, que això ja seria a peu de catedral. Aquí tot com podem veure, tenim que quan es fa la catedral no gairebé no es compta amb un campanar. L'escala per pujar al campanar està separada de la catedral. Si algú ha pujat al campanar, podeu veure que hem travessat des de la capella de Sant Oleguer una paret molt ampla i sortim al que és l'escala. Llavors, si hem escala damunt, i arribem al que nosaltres, els campaners, diem el descanser. Aquí descansàvem, o descansàvem després de pujar aquella tirada llarga de campanes, de garrons. Avui no ens han passat perquè tenim una barana de ferro, i avui és més descansat que el campanar. I aquí, amb aquest descanser, passàvem ja del que era l'escala principal a la sala del rellotge. Amb aquesta estança, l'antic campaner tenia una sèrie de capsetes on hi cultivava tabaco i com que no li donava el sol, aquelles fulles eren blanques com si fossin enciams. D'aquest tabaco de color blanc, ell el volia allà mateix i en acabat el donava, o sigui, el venia als canonges, perquè era molt, marcava molt en aquella època que un canonge es li fes tabaco, o un canonge o una persona eleganta, es li fes tabaco i es tornudés, que despegava el cap. I això, amb aquest bon amor, hi pagàvem bé. Ara, aquest tabaco, d'aquest fet, d'aquesta manera, deien un rapé. Avui dia, gràcies a que el campanar disposa d'un enreixat perquè no hi entrin coloms, estenent, si no, anys enrere, no trobàvem el rapé del campaner, trobàvem els excrements dels coloms. I això no ho hem fet ningú, això ho havíem de comprar nosaltres. Damunt de tot, ja quan som dalt a la planta on hi ha la capona, podem veure que avui hi ha uns pinacles que es van restaurar cap als anys 50. Quan els pinacles aquests es van restaurar, això no va agradar a tothom, perquè sempre no plou a molts de tots. I en aquesta època van dir que al campanar de la catedral li havien crescut les ungles, i les ungles eren aquests pinacles. Però hem de comptar que
dels principals detractors d'aquestes ungles o que això s'acabés així perquè estava malmès de pas dels anys, de vicissituds que havia passat al campanar, doncs els mateixos clergues deien que al campanar li havien les ungles. Dalt, si veieu, també podem observar que hi ha uns llibans que són els que aguanten l'antena, que aguanten la campana de les quarts, que aguanten la bola del món, que aguanten la barata i que per damunt de la barata hi ha la creu. I per damunt de la creu, avui no fa massa anys, hi havia un parellams, perquè a la catedral no hi havia parellams. Sota, ja dintre del cos del campanar, tenim la primera, o sigui, la baixant, tenim la primera tongada de campanes, que hi ha una vista que després la veurem, que és molt bonica, de tots els contrapesos de les campanes del segon pis de campana. Aquest segon pis de campana, perquè la sonoritat es pugui difondre bé, és tot un seguit com un enreixat de fusta de roure perquè la sonoritat marxi no perjudiqui ni la sonoritat de la campana de dalt ni les de baix, ja que les de baix són les més grans. Hi ha 11 campanes al campanar que toquen, però el campanar, però en tenim 12. La que fa 12 és la campana anomenada de les senyals que es tocava des de baix al presbiteri. Aquesta campana diuen que si és el 1250-1251 i degut a l'ús, l'argolla que aguantava el batall ha desaparegut. No l'ha trencat, ha desaparegut. De l'ús. Llavors, aquesta campana no és quina senyal feia. Això, els que són de la part alta, dic de la part alta, no de la bola catedral, perquè tothom és de la, pot ser de la part alta, però no de la bola catedral. Però els que són de la part alta encara se'n recorden que podien tocar la capona des de la capella del Santíssim i la campana de les senyals des del presbiteri, i la tocava el sacristà. I com si no té batall, quina senyal feia? Molt senzill. Hi havia una fusta travessera al damunt de la campana de les senyals que quan tocava, el girar tocava contra la fusta. I com que no tenia batall, no molestava els campaners, perquè feia toc-toc, toc-toc, toc-toc. Llavors els campaners ho engegaven o paraven. El sacristà, a més, tocava la capona, que tocava diàriament a 3:15 del migdia per recordar-li a la mestressa que el seu home estava a punt d'arribar i mirés allà com estava el prou. I llavors era a 3:15 el toc de la sal. Pam, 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 parava i tornem. Sota, tenim la sala sota de la planta de la segona planta de campanes, hi ha tres campanes actualment. Hi ha la Tecla, la Maria Assumpta i la Fructuosa. La Fructuosa és la campana més maca que tenim al campanar, la que té la sonoritat més bona i la qual els campaners n'estem enamorats. Durant la restauració de la capona, que es va restaurar amb un taller a Constantí, ai, perdó, als Pallaresos, a casa em deien que jo tenia una carita als Pallaresos, perquè plegava de treballar i anava als Pallaresos a veure els actors. I jo, clar, durant 2 anys, a casa d'un de... I un tant d'on està als Pallaresos. Què fa el Pallaresos? Són la Fructuosa. Vigila, eh? Però bueno, arriba un dia que la Fructuosa arriba al campanar, després de temps d'estar allà exposada baix a la planta de la catedral,
era igual que pugui la posem dalt, va estar al finestral, va tornar a voltar, però guarda, la tiri dins del campanar i si la volem tocar, té que ser a cop de batalla, perquè els arquitectes, quan van muntar tota l'estructura de dins del campanar per posar el campanar de Corpus, aquell dia es van oblidar d'algun pas i no van veure que la campana girava, que no només estava dreta, sinó que tenia que girar, i ara no pot girar perquè toca contra la estructura. I això als arquitectes, no als campaners, eh? La culpa no és nostra, la culpa és nostra. La culpa és negra i no col·labora, però en aquest cas és així. Llavors anem a la Guàrdia Assumpta. Perdó, una altra cosa. Un dia va pujar el senyor Sánchez Real, que no tinc la glòria, amb el senyor Salvat i Bové. Primera visita que fa Sánchez Real a Campanar. I Salvat i Bové li diu, aquest és l'assumpte i aquest és la cultura. I clar, un senyor que va amb l'home d'or és més cregut que no pas un que va amb un llapis de paleta. Llavors que no hi diu això, que el que diu el campaner no és tan vàlid com el que diu Sánchez Real, amb tot el parlament i tot el respecte. Però la campana que Sánchez Real anomena com a fructuosa és la Maria Sumi. I en canvi, sempre ens anava amb estat el corrent de que la campana Maria Assumpta és la que donava el pla de la catedral i la fructuosa la que donava el col·legi de l'ensenyança. Perquè no hi hagi confusions, els campaners sabem que la fructuosa és l'anomenada boixa. Per què? Perquè tenia els semieixos encastats a la fusta i de tant de fer-lo servir en tenia jo. I semblava que s'encarrités i que en un dia, sempre ens ho han explicat, va agafar un campaner per la faixa i el va fer sortir fora del campanar, perquè llavors els campaners voltaven a la valenciana i els mateixos campaners quan van venir cap a Campins el van estirar i no va passar res. Però aquella campana que Sánchez Real diu que és l'assumpte, aquella per nosaltres és la boja, o sigui, la fructuosa. La fructuosa està a la banda dreta del camp, o sigui, de les tres campanes que tenim baix, i és la que està més propera al carrer de les Conques. I al mig tenim la Maria Assumpta, que és l'única que toca com tocàvem abans quan tenia el finestral. Sempre aquí seguim la tradició de tocar a la catalana, o sigui, al mig tronc. I aquesta toca igual. I és del 1314, o sigui, una joia. La tecla, que juntament amb la mitjana, que encara t'ho explicarem, tocava difunts, perquè li diem tecla. Li diem tecla perquè estava al finestral que donava al carrer de Santa Tecla i a l'antic hospital de Santa Tecla. I és això que li diem tecla. I aquest estat només pujada quan entres a la sala de campanes és la primera que et troba a Santa Tecla. També cal destacar que la imatge de l'esquerra és una imatge del campanar abans que es fes la restauració de la catedral l'any 2000 i es poden observar com les campanes estan penjades als finestrals. Aquí, com ha dit abans el Cristóbal, l'accés del campanar, que les escales estan situades a fora. I ara ja entraríem a parlar de cada campana. Començant per la terrassa, trobem la Capona, que és la campana més coneguda a Tarragona, datada del 1511 i
Aquesta campana es va fondre a partir d'una altra que hi havia del 1409. Llavors, el 1511 es va decidir tornar-la a fondre i es va fer la capona, la qual té la nota 5. També cada campana acostuma a tenir diferents inscripcions i aquesta cal destacar una que, traduïda del llatí, diu: em fan sonar santament i espontània en honor de Déu i per l'alliberament de la pàtria. Tecla d'una culta a Crist imperant el divin heró. Aquestes petites inscripcions i lletanies, encara que es tracti d'una campana civil, cal destacar que també l'Església va posar part de diners. Llavors, clar, pot ser civil, tocar les hores, sometent, el que sigui, però igualment està el campanar de la catedral. Aquesta campana, la capona, també hi ha una mena de tradició oral amb la qual diu que se va ser costejada per un d'aquells nens que després se fan grans, que són els que cantaven amb aquella veu tan fina dintre de les catedrals, que se'ls deien els castrates. Es veu que aquest va ser un gran cantant, va fer moltes guerres i va fer o va cortejar part de la capona. La capona actualment es toca el 28 de juny manualment per a commemorar el setge de Tarragona el 1811 i també toca les hores, però aquest toc ja és automàtic. Aquesta campana, a més, com que tocava el toc de la sal, tot de la sal no pot ser un toc diví ni per culte, sinó que era un toc per la Serena Maria de que se'n recordés que el seu matí que vindria i aviam com estava el brou, o com ara, passant de tecles, aviam com estava el espinet amb caragolins. Però això ho hem tingut d'anar recuperant i no podem deixar-ho en l'oblit, ja que aquesta campana, com abans he dit, es tocava des de baix de la capella del Santíssim, la tocava el sacristà, i si no tenia que pujar, a tocava des de dalt. I com tocava aquesta campana des de baix? No hi havia matèria elèctrica llavors. Hi havia una corda que arribava fins damunt de la teulada, damunt de la teulada s'agafava a una cadena que passava un seguit de corrioles fins a arribar a peu de campanar, on allà agafava una altra vegada la cadena i tirava amunt, dalt hi havia una palanca que es tirava del batall. Amb un contrapassada, perquè una vegada havia tocat, tornés a caure per poder tornar a ensenyar. Aquí es pot veure la fotografia, que el batall és bastant groc, o sigui, té un forat de baix bastant groset, perquè hi anava un ganxo metàl·lic, que és el que aguantava una antiga bola de canó de la guerra del francès petita, que és la que feia de contrapès perquè baixés la pluma de la palanca que estiraven des de baix. La campana que es troba damunt de la capona i potser és una de les que passa més desapercebudes al campanar, perquè òbviament des de baix costa de veure-la, és la campana dels quarts, que com bé indica és l'encarregada d'indicar els quarts d'hora. Aquí es veu perfectament la veleta que indica el vent, a la imatge esquerra, la bola del món que està sota de la veleta, la creu, que és la més alta, i el parallamps. També destacar que aquí es troba l'escut més alt de la ciutat. Sí. En aquesta campana es troba l'escut més alt de la ciutat. No el més gran, sinó el que està més amunt. Hem de dir que quan es va decidir de fer el rellotge per la catedral, aquest rellotge va ser protegit en tres parts. Dues parts les va pagar l'Església i una part la tenia que pagar o la va pagar el municipi. Com la va pagar el municipi? Les dues parts que paga l'Església
són per fer el templet aquest, col·locar les campanes i el rellotge. O sigui, el cabildo paga el rellotge, les campanes, el templet, que el templet és pagat en les dues parts, perquè en una, si pugem anar, veurem des de quatre columnes que hi ha. En una hi ha l'escut amb la tau del capítol i a l'altra hi ha les quatre barres negiants de l'escut de la ciutat. Llavors, el cabildo paga tot això i l'Ajuntament que fa? Però els capellans pensem que no tenen res de tonto, que estan 12 anys estudiant, o sigui, d'estudis en tenen molts. Llavors, què fan ells? Nantes, pactem el rellotge que el paguem nosaltres, les campanes que les paguem nosaltres. El templet us el deixem posar a la catedral, que és nostra, us el deixem posar. I l'Ajuntament què fa? No, l'Ajuntament l'únic que fa és que té que pagar manteniment. Clar, la construcció és un dia de manteniment, cada any, cada dia, mentre es duri. O sigui que l'Ajuntament és l'encarregat del mantenidor del rellotge. Almenys en aquella època. Ara ho dubtem que sigui així. Passem ja al segon pis de campanes, anem baixant. Aquí es veu la imatge que ha dit abans el Conesa del gos de campanes del segon pis. Aquest pis consta de 8 campanes, totes elles toquen tons per a litúrgies o per celebracions religioses. En primer lloc, sí, el 28 de juny pel setge a Tarragona també toquen algunes i després es toquen totes, es fa un repic general. Començaré parlant des de l'accés del segon pis de campanes, que seria des de l'esquerra fins a la dreta, que seria on toca més cap al carrer de les Copes. La primera campana que trobem és la prima del 1753. Com podeu veure, té una inscripció que diu Isidorus Fages, me fessit. També té alguna pregària a la Verge, com Ave Maria sin pecado concebida, i la Tetau, que es pot veure a la imatge de l'esquerra superior, aquí, que és l'escut del capítol de la catedral. Aquesta campana es va fer la forma. El campanar de la catedral podem veure que encara conservem el passar de tot, conservem les campanes que es van fabricar arreu. I la majoria de campanes no estan fetes a Tarragona, sinó que estan fetes arreu per la família Pomerol, donat que allí hi havia una foneria bastant important i les campanes que van fer són bastant bones. Aguanten. Llavors, aquesta és la primera de les pomeroles que introduiré avui, de moltes pomeroles que tenim, del 1859. També té l'escut del capítol de la catedral, com es pot veure a la imatge de l'esquerra. Un escut que no faltarà en la majoria de les campanes, òbviament, per saber qui les va cotejar. I també té la inscripció de qui les va fer, José Pomerol a Reus. Ara passem a la primera de les dues sordes, la del 1867. És una de les campanes més grans del segon pis, no la més gran, però també destaca per això. I té dos relleus que mostren la imatge de Santa Tecla, com es pot veure a dalt a la dreta, i a baix la de Sant Pau. No hi ha cap campana de la nostra catedral que porti el seu nom. O sigui, el poble, els campaners,
possiblement amb alguna visita. I avui amb aquesta campana diríem així. Aquí ja podem veure que és la Santa Tecla i Sant Pau, però jo crec que diguéssim la Pau Tecla o la Tecla Pau, però li diem la sort. Aviam, totes les campanes van aparellades. Quan toquem les primes, que encara t'ho explicarem, van dues primes. Quan toquem la classe, va una clàssica i una sorda. Què vol dir un japonès? També vull dir que, per exemple, la clàssica, la que no és sorda, aquella és una miqueta més estrident que la sorda. O sigui, que és allò que deia el cap, que quan un estiri, l'altre que ronci. O sigui, una pica fort, l'altre pica fort, però la seva nota és més baixa, més atenuada. I llavors, no, van, com que van acompassades, doncs, poden fer un joc que si toquéssim les dues clàssiques, no seria el mateix. La campana següent que vull destacar és la clàssica del mig, bueno, l'anomenem així perquè és una campana clàssica i es troba al mig del segon pis de campanes, tot és, té bastanta lògica. Aquesta campana també és del 1867 i està fosa el mateix dia que la campana anterior i per la mateixa família, òbviament la família Pomerol de Reus. I cal dir que les dues campanes són pràcticament bessones, perquè les inscripcions són les mateixes. Aquí també podeu trobar la imatge de Santa Tecla i la imatge de Sant Pau. Aquesta clàssica és la que abans trobàvem del campanar al finestral que donava a la banda del cimbori, o sigui, a la badada. Aquesta campana era molt fàcil de tocar perquè era a la banda de baix i inclús la feien voltar espontàniament perquè no diguéssim que se tocarà a la valenciana, però aquesta la podíem fer voltar. I aquesta, quan estava al finestral, amb alguna vegada l'havíem fet voltar. I anava molt ben ajustant. Al costat tenim la campana del senyal, que és la campana més petita de la catedral, del campanar. I abans es feia servir, com ha dit el Cristóbal, per donar la senyal al campaner que tenia que tocar. Té una petita imatge, que aquí es pot veure una mica potser, que és la representació de l'Anunciació. Llavors queda com que és la campana del senyal que anunciava que el campaner tenia que tocar, també és com a bonic que la seva feina fos també la de denunciar. Aquesta campana segurament no es pot dir amb certesa que fos la primitiva campana de l'Àngelus, o sigui, la primitiva oberada, perquè no s'entén de que, per exemple, aquesta campana, només per l'ús de fer el senyal al campaner, l'argolla es fes malbé, sinó que s'hagi fet malbé degut a l'ús que es feia cada dia per anunciar l'Àngelus tant a l'Obí com a tancar la catedral, com a alçar el Nostramo i per al migdia. I és fàcil que millor aquesta campana, quan es li va tancar l'argolla d'aguantar el batall, diguéssim, la passem en un altre lloc i que s'hi vegi de la manera que sigui, per fer senyal al campaner. Perquè si no hi hagués hagut aquesta campana per fer el senyal al campaner, a mi ho haguéssim tingut que fer l'avís amb una manta. D'aquesta campana no en sabem la nota ni la datació exacta i per la falta de l'argolla i del batall actualment està en desús. Aquesta campana no seria gens difícil d'avui dia arreglar-la i posar-li un batall sense fer-li cap mal, perquè podíem fer un gelado per dintre, roscar i col·locar una argolla roscada, no pas soldada, ni tenim que travessar. Però, com que és una peça que, com aquell que diu que és de museu, no ho usem,
tocar-la perquè no diguin que han fet una heretgia. O un axioma. Llavors, ara anem amb la campana més gran del segon pis de campanes, que és la Miserere, que, com ha dit abans el Cristóbal, toca difunts juntament amb la tecla. També cal destacar que, com veieu aquí, està fosa a Reus per Pomerol e Hijo del 1892. Té diferents pregàries. A la imatge de l'esquerra es pot veure el Sagrat Cor de Jesús i té una pregària que, traduïda del llatí, diu: Cor sacratíssim de Jesús, tingueu pietat de nosaltres. També hi ha una inscripció que personalment a mi la primera vegada que la vaig llegir em va impactar, que diu: Christus vincit, Christus regnat, Christus impera. Christ vens, Christ regna, Christ impera. Perquè aquesta inscripció dona la casualitat que també la té l'assumpte. I una altra pregària que també té la campana tecla és: llueu-lo amb campanes ben afinades. Aquesta Miserere estava col·locada al final en un finestral que dona al claustre. Quan antigament el rector o el capellà de la parròquia sortia en busca del difunt per saber quants campanes hi havien de tocar a difunts, aquesta ho xerrava. Per què ho xerrava? Perquè si tocava aquesta, que la veia el capellà, la veia voltar, perquè sortien per la banda del claustre cap al carrer, no atrevessaven tota la catedral. Si aquesta voltava i a la vegada sentia la tecla, és que hi havia dos campaners. Si escoltava dues campanes i aquesta no la veia voltar o no veia voltar la tecla, és que només hi havia un campanera. O sigui que no tenia que apagar dos campaners. Només apagava un. A més, quan tocava aquesta campana i tocava la tecla, han de tenir en compte que, per exemple, fins després del Concili Vaticà II, no hi van haver tots els enterraments iguals. Hem de recordar que podíem veure en un enterro, podíem veure el cotxe de difunts normal, amb la creu, i segons la categoria sobre el cotxe de morts podíem veure la Santa Fe. Si veiem la Santa Fe a dalt, aquella gent tenia peles. Fer potser no tenia massa, però peles sí. I llavors hi havia enterraments que anaven 8 o 9 capellans. 4 escolans portant uns panelets, el de la creu, que no fallava en cap, i l'incensial. I després hi havia l'enterro de quarta categoria, o de pobre, que és allò que hem sentit tantíssimes vegades dir, que em porta les pocs de capellans a l'enterro, un i vuit. I això és que anava un i vuit. O sigui, que aquell capellà sortia de la parròquia, anava a buscar el difunt, el portava cap a la parròquia, li feia el que tenia que fer per un dia cantar. I no perquè no tingués llum, és perquè no t'hi han veure. A la campana clàssica rocabertina, data del segle XIV, però no sabem exactament l'any, té una imatge de la crucifixió, com es pot veure a dalt de la dreta, i a sota hi tenim l'escut de la família Rocabertí, que és aquella família famosa que hem dit que va cotejar diverses campanes, de les quals conservem 3, que sapiguem. Aquesta clàssica rocabertina és la campana que feien prellar més els seminaristes, perquè començava a tocar a 3:45, o sigui que si fugia la migdia a la plaida. I és que a més estava enfocada cap al seminari. I ells deien: mira, ja està,
Si no té hores per tocar, té que tocar, doncs té que tocar, perquè com ha dit ben bé la Laura, aquesta campana tocava a classe. I classe era un toc, no per anar a classe. Tocava el toc de classe que era un res. Com era el toc de prima, doncs aquest era un toc de res. D'anar a resar. I tocava de 3:45 fins a les 4. Aquest nom de classe li ve el nom a la campana de clàssica, perquè tocava classe. Ara ja les últimes dues campanes que estan apartades seria la sorra, que és la que està al costat de la clàssica que m'ha explicat ara. I aquí hi ha la inscripció de Fundida en Reus por José Pomerol, també una pomerola, l'última que es va instal·lar al campanar el 1905 i la campana més nova que tenim. Hi ha els Sagrats Cors de Jesús i Maria, a la imatge de la dreta, i a baix cal destacar que els detalls de les anelles i la corona de la campana. És la campana més nova que tenim al campanar, però no perquè sigui la més nova, sigui la més dolenta, no us ho creieu? Aquesta campana és molt bona, i així és bona aquesta campana, que jo vaig començar a tocar amb ella quan era un bailet, encara s'aguanta, I a més, hi ha els detalls de la corona que en gairebé en totes les campanes a la corona porten una sèrie de cares o de caps que dona a entendre el gust del mestre fundador, que no es limita o es limitava a fer les danses de la campana, sinó que feia unes danses de campana com si hagués estat un forjador, fet a la forja. Ell, abans de tirar la colada, ja hi fa amb el mateix motllo una sèrie de cares, una sèrie de cosetes, que la gent, quan hi arribi i es miri la campana, no es miri només l'any que es va fer, sinó també les mans del fundador. Ara ja passem a les campanes del primer pis, que són les tres grans campanes que es troben al primer pis i que també toquen per actes litúrgics. De més a prop a l'accés al campanar fins més lluny, el trobem primer la tecla, com bé ha dit Cristóbal, era la que estava mirant a l'actual carrer de Santa Tecla quan estava penjada al finestral del 1677, que comparteix amb la tecla el sant de Lluelo, amb campanes ben afinades. També té una inscripció que diu Jaume Pallès de Granollers me feu l'any 1777 i una altra inscripció que diria Jesús, sant i terrible és el seu nom. Aquesta és la tecla. Però ja us ho he dit, tecla no perquè estigui escrit que es digui tecla, sinó perquè donava al carrer de Santa Tecla i a l'hospital de Santa Tecla. Llavors, la tecla. I la tecla ha arribat als nostres dies amb aquest nom, la tecla. No és perquè la toqui qualsevol veí, sinó el que sí és veritat és que aquestes campanes, tant la tecla com la MCR, a nosaltres, els ciutadans de Tarragona, ens té que agradar escoltar-les, perquè el dia que hi hagi qualsevol acte i no l'escoltem, ja no estem vius, perquè toca difunts. La campana que es troba al mig i l'única que es pot dur a seure actualment, que és el toc típic de Catalunya, és la Maria Assumpta. És la campana més grossa d'aquest pis i per dur-la a seure necessites l'ajut d'una altra persona. No pot fer una persona sola. Sí, aquesta campana ja tant la Maria Assumpta com la Fructosa es toquen entre dues persones. Es toquen entre dues persones perquè avui, a més, sempre s'ha tocat amb dues persones. Quan estava a la finestral, s'hi pot. Perquè una persona sola
la podava llogar, però no la, fa, no la podrà fer voluntat. Aquesta Maria Assumpta, avui, doncs la toquem entre dues persones, o la toquen, perquè jo ja no puc tocar. No m'ho prohibit ningú, només que la dona. Tu no toques, jo no toco. Però la qüestió que em deixi un lloc amb la llavors, aquesta campana, a la tocar a la catalana, és fer el que abans dèiem al retorn. Mistó cap endavant, mistó cap enrere, i quan estàvem cansats, agafàvem la corda per sota del contrapès, l'aguantàvem, llavors ells se la portàvem a seure. I això és tot com està ara, aquesta campana l'han posat a seure. La deixem lligada d'aquesta manera, no perquè pugui caure o pugui fer mal a ningú, no. La deixem lligada d'aquesta manera perquè si l'endemà o el diumenge següent, no, el diumenge següent no, potser al cap de dos dies, com és ara, per exemple, ara per Santa Tecla, que toquem el 21, 22 i 23, per tot tenir la que aixecar cada vegada, que és el que costa aixecar-la, i doncs la portem a seure, per exemple, el dia 21, ja la deixem formada per baix, i el dia 22, al torn de vigília, només cal desfer aquesta corda, ja la tinguin lloc, i només cal donar una mica d'impuls, i ella sola ja torna. Perquè avui, aquestes campanes, així com, per exemple, anys enrere, els coixinets que tenien eren coixinets de fricció, aquestes campanes avui dia tenen els coixinets de rodaments, que doncs van molt més fines. Aquesta campana també... Sí, que hi ha el contrapès, veureu que hi ha... És un contrapès molt allargat, i és allargat perquè quan estaven els finestrals tenien que tapar el forat que hi havia. I per tapar aquest forat, tots van fer aquests contrapesos més allargats, van posar entre mig la pedra i fusta i fusta en cada banda. Per què? Perquè al tensar els lligants, clar, és molt, molt difícil apretar una pedra sempre que fuixa. Però si aquesta pedra la posem entre una fusta i una altra, ja no ho llogarà. Les parts que dels llibans, nosaltres els anomenem guitarres, que simulen la corda d'una guitarra. Seria el que va des de la corona fins a baix. Aquesta campana, a més, baix, per ajudar més el campaner, porta dos peces de plom, que, com que és la banda de baix, a l'estirar ajuda molt el campaner. Avui aquestes campanes estan molt a vora del campaner. Abans, a l'estat de la finestra, només que pujaves a la finestra i et deixaves caure, ja et giraven. Ara has de castellar una miqueta més. També té escut de Roca Verde, aquesta campana. I finalment, d'aquest pis, trobem la campana Fructuosa, que com bé ha dit Cristóbal és una de les més boniques i la més antiga, del 1313. És bessona de l'Assumpta, tot i que tingui un any més que l'Assumpta, però sempre també hi ha hagut aquesta controvèrsia sobre quina és quina, perquè a vegades la gent doncs puja i diu mira, doncs aquesta és l'Assumpta i aquesta és la Fructuosa i diuen al revés. Aquesta és la Boixa. Aquesta és la Boixa. La imatge de l'esquerra es pot veure com el batall queda lligat a l'argolla mitjançant cordes. Abans que t'escarga el lligam entre el batall i l'argolla, entre mig, ara encara hi ha una fusta que li diem al coixiner, que és perquè la vibració que pugui donar el batall no la transmeti a l'argolla i llavors distorsioni el so de la pròpia campana. El batall lligat al coixinet i el coixinet lligat a l'argolla sempre es feia amb corretges de cuir. Però clar, aquestes corretges de cuir es feien quan en qualsevol població hi havia un baster. I els basters
d'una rienda que, per exemple, doncs, amb un cavall se li ha fet malbé i tal, per quatre d'ús de l'onada. Avui dia ni en trobem el baster, ni trobem aquests cuits tan llargs per poder fer aquests lligams. Per això fem amb cordes. Cordes que normalment a Tarragona venen gràcies al parc de bombers. Aquelles cordes que fan servir per rescatar persones i estan donades, abans de llançar-les, se les envien als altres. També destacar que aquesta campana és una rocabertina. Es va fer en temps de l'arquebisbe Guillem de Rocabertí. Aquesta campana, a més, era la campana que convocava els pares conciliars quan es feien els concilis a Tarragona, a la casa dels concilis. Té la nota més bonica del campanar, és la campana que està més afinada i, encara que em vinguin vestint malament, diu, és la que més estimem els campaners. Ni que no pot tombar, però per això mateix se l'estimem, perquè avui està mutilada, no pot caminar per ella sola. Ara ja passem a les campanes que es troben a l'exterior del campanar, com seria l'Ave Maria, o també anomenada Babava. Es troba en un cimbori que està al mig del creuer de la catedral, on es troben la nau central i el creuer. Aquesta campana és l'Ave Maria, com el següent bé, com diu el seu nom, és una campana que és per abocar a la Verge i es toca a l'obrir i tancar la catedral, a la consagració de la missa conventual i al migdia el toc de pròpiament conegut com a toc d'Àngelus. És la campana que havia tocat cada dia aquell senyor que té 101 anys, que és l'Artur Tomàs. És una campana que té una forma, que com hem vist abans, més tubular, però el més bonic d'aquesta campana és el seu timbre, perquè es veu que té bastanta plata perquè són no tan abronsos, només és molt aguda. I és aquest tintin que sentim que s'escolta diferent a les altres campanes de la catedral. Totes són diferents d'una a l'altra, però aquesta té el seu so més agut. Com bé diu el seu nom de Babava, està molt restringit el seu ús. Quan s'obre la catedral, quan es torna a tancar, la consagració, l'Àngelus, i curiosament també si et quedes tancat dins de la catedral pots tocar aquesta campana per avisar que t'has quedat allà i que algú vingui a obrir. Sí, així a tu. També trobem la Maria Bàrbara, que aquesta estaria a l'altre costat de la Ave Maria. Aquesta campana ha d'estar sobre del creuer a la banda del Sant Crist. Aquesta campana va ser costejada per una congregació que hi havia de diaques i es tocava, avui dia, que gairebé Sant Jesús, ni que està molt ben restaurada. Aquesta campana es tocava per portar l'extrema unció als malalts. I llavors el veïnat, quan es portava la Maria Bàrbara, sabia que aquell senyor o aquella senyora, aquell veí o veïna, estava bastant malalt. D'escoltar aquesta campana, no, però del que feia aquesta campana ve allò que diu fulano o falú o fulana, ja ha begut oli, perquè ja li donava l'extrema unció. I llavors amb els solis se li untaven els llavis i clar, si a una persona li posen oli al llavi, ja ha begut oli. I està a punt d'anar allò que també es diu les tres pedretes. Aquesta campana té nom de Maria Bàrbara i és possible que vingui d'una lluança que té dins de la mateixa campana que diu Puríssima sou Maria
i no hi ha tapa amb bosc. Hem de dir que, per exemple, els campaners, el nostre patró, és Sant Pobre de Nola, però els campanars estan protegits per Santa Bàrbara, ja que ella va ser tancada dintre d'una torre. I clar, els campanars, per la general, n'hi ha molts que són d'espadanya, però n'hi ha molts que són torre de campanar. Llavors, la torre dels campanars venen protegides per Santa Bàrbara. Aquesta campana es tocava també des de baix, perquè, clar, els sacristans hi ha que estar al tanto de poder ajudar a venir el capellà a preparar un viàtic, doncs que també no tenia temps d'anar a tocar la campana, perquè tenia que estar prop al capellà. Llavors, mentre el Santíssim era fora de la catedral, que era a portar la comunió o el viàtic amb aquell malalt, aquesta campana estava tocant tota la zona. I ara ja arribem a la sala del rellotge, que és més avall del primer pis de campanes. I en aquesta sala es poden trobar dos rellotges. El que tenim a la dreta és del 1512 i va funcionar fins que va arribar la Guerra del Francès. Van arribar els francesos a Tarragona i el van destrossar. Vam salvar les campanes, però al final el rellotge no es va poder salvar. 4 anys més tard es va decidir intentar arreglar-lo, però va funcionar malament fins que el 1881 el municipi i el capítol de la catedral van decidir que es tenia que posar un de nou. I aquí és quan arriba el rellotge de l'esquerra de 1882, que el va instal·lar José Beses, com podeu veure la imatge de la dreta, que tenia un taller al carrer Major i també es va encarregar d'anar vigilant el rellotge antic i anar-li fent les conseqüents reparacions. El que és curiós d'aquest rellotge, que podíem dir modern, és que quan s'espatllava anava a buscar la peça que es podia reemplaçar del rellotge antic i trobem peces barrejades d'un rellotge amb l'altre. Aquest rellotge del 1882 se va encarregar durant, ja cap al final, el senyor Josep Ros. I Josep Ros va intentar mecanitzar el rellotge per fer anar com si haguessin automàticament, sense tenir que pujar dalt, engegar cada dia, manualment. Però clar, el rellotge té 3 màquines, o 3 corrons. La una és la que dona la corda a tota la màquina. Després n'hi ha un altre corró, que és el que dona al contrapès dels quarts, i l'altre, que és més llarga, és la contrapesa de les hores. I clar, això no es podia posar automàticament tots 3 corrons a la vegada, perquè, per exemple, el de la màquina, si està 3 minuts, la dels quarts està 4 i la de les hores n'està 7. Llavors, clar, si això hagués passat, el que hagués passat és que al donar la corda a la màquina, el passat de temps, l'automatisme hagués trencat la maquinària. I, per tant, el sacristà igualment tenia que pujar cada dia, posar el motor en marxa i amb una sèrie que hi havia uns electroimants que feia anar manualment perquè no estaven automatitzats i és el que feia entrar els pinyons de les cadenes per pujar els contrapesos. Aquest senyor sabia més que amb algun capellà, perquè es va mudar. Els va dir que això ja estava acabat, i no va estar acabat, perquè encara no va estar ara, però va tornar. I li es va deixar el motor, que encara es fan veure, amb alguna peça d'aquests elements que diem, però mai va estar acabat.
I, per tant, l'any 1900, quan va ser les Olimpíades de Barcelona, 1982, 92 o 92, llavors es va instal·lar un rellotge electrònic i es va col·locar a la mateixa sala del rellotge a la paret. Quan vinia la tornada, el que diu, allò s'anava a fer punyetes, no funcionava. Per exemple, un rellotge d'aquests, es trencava el cable, es canviava el cable, però com que era mecànic es podia arreglar. Però un rellotge electrònic tinguem que despenjar i enviar a Bèlgica. I fins que no en tocava, no hi havia rellotge a la catedral. Tant va ser així que al final van dir, escolteu, quan ve la restauració de la catedral, posarem un rellotge nou, però igual van estar dos anys sense rellotge. I què passava? Que quan queia el llamp a la vora de la catedral, de rebot, com que tota la pedra estava mullada, de rebot, aquell llamp rebotava per tot arreu i es feia malbé el rellotge electrònic. Abans d'instal·lar el rellotge es va instal·lar el que hem vist, que és el parallamps, que abans no n'hi havia. El rellotge electrònic nou, en comptes de posar el dalt a la sala del rellotge, el vam posar baix, dintre d'una armari de fusta, o sigui, ja aïllat, i ara sembla que dura més. Això no vol dir que en algun dia no s'atrassa o s'avança, no? Perquè aquests cada 3 segons reben senyal del satèl·lit i sempre estan a la mateixa hora. Però s'espatllen i no estan 3 segons amb arreglar. L'has d'agafar, de muntar i enviar-ho. El rellotge de 1882, que és el que podeu veure a l'esquerra, va estar en funcionament fins al 1983, que va ser quan l'últim rellotger de la catedral es va jubilar i llavors ja va començar la decadència fins que actualment es troba en desús, tot i que es podria arreglar, automatitzar i que es fes servir, però això ja són paraules majors. Aquí podem veure a l'esquerra unes boles que no són com aquelles boles dels requesents que trobàvem a les boletes. Aquestes boles són de quan la guerra del francès que es recuperen, no han esclatat, o sigui, són granades, però no han esclatat. I què fan aquestes boles aquí dalt? Doncs aquestes boles aquí dalt fan que les han fet servir de contrapès de la maquinària del rellotge. També podem veure aquells audífons que veiem allà a l'esquerra, que eren de quan la Guerra Civil, perquè el sentinella pogués escoltar el motor de les paves quan venia de bombardejar Tarragona. Llavors, com que van fer servir el cos de guàrdia per estar els soldats al tanto del que passava, doncs aquest aparell estava dalt de tot de la capona i quan sentien el soroll de l'avió tocaven la capona, tocaven les altres campanes i automàticament entraven en funcionament les armes de la ciutat, que una eren només dues sirenes que hi havia, la una en part de bombers on actualment hi ha la colla jove i l'altra la de la tabacalera, un es pot dir a la part alta i l'altra a la part veïna. I llavors la gent ja va refugir. Refugi n'hi havia passant a Tarragona, però era això el que captava el soroll del motor de l'avió. I això ho podem trobar a la sala del rellotge. A la dreta podem veure els contrapesos que hem parlat abans de la foneria i de la maquinària del rellotge, i a l'esquerra, com en cada vall, poble o ciutat hi havia la seva hora perquè regien pel sol, podíem veure l'hora de Berlín, l'hora de Londres i si tornéssim al tomb veuríem l'hora de Madrid. I a Madrid posa una cosa molt curiosa,
20 minutos de retraso. O sea, como a Renfe. Amb aquestes parets podem veure també una sèrie de grafitis que ja hi eren abans de la restauració del campanar. Aquests grafitis marquen o volen simular la batalla de Naval de Lepant, ja que nosaltres vam tindre un arquebisbe, que era Pere d'Urrea, que va anar amb la seva nau capitana a la lluita contra el moro a Lepant. I podem veure la seva nau capitana i com una sèrie de naus fan la guerra contra el turc. Jo de petit no ho havia vist, sabíem que hi era, perquè això, clar, sempre hi ha qui ho ha vist. I això ho vam tornar a veure quan es va restaurar el campanar, la sala del Roja, i això perquè no es veia. Doncs jo no havia donat el cas de que, com a, amb la Guerra Civil, es va fer servir la sala del Roja com a cos de guàrdia, els soldats quan tenien fred, aquí, en aquesta sala, el campanar que puja de forma quadrangular cap dalt, en aquesta sala passa de ser de quatre cares a vuit cares, perquè hi ha uns empatxinats que fan que aquesta cara que baix és de quatre, aquí ja sigui de vuit. I amb aquesta petxina és on feien foc per rentar-se. I això que té a veure? Doncs que el fum va emmascarar les parets i va tapar aquests grafitis. I és quan es netegen com una font de grafitis. Això, qui podia parlar molt d'aquest tema era mossèn Salvador Ramon, perquè mossèn Salvador Ramon, a part de ser canonge de la catedral, havia estat durant molts anys veí d'aquí de la part alta i coneixia moltes coses de la part alta. També destacar que a mesura que es va pujant per les escales del campanar es poden observar diferents inscripcions que per l'època potser serien uns grafitis quan es van fer, perquè clar, és com allò que puja un criu i fica aquí estuve o alguna cosa així. Jo quiero a Maria. Bueno, això ja és més. A la de la dreta no sabem ben bé què és el que hi posa, ni si és un idioma que puguem entendre, però a baix sí que es pot entendre més, que diu jo Miquel Bru, campanero de la catedral. I també es pot veure com una cara, com un dibuix d'una cara. Bastant simple, òbviament. I a l'esquerra trobem el grafiti datat més antic, que és del 1601, i a baix, això que té forma d'ovni, és una campana. Perquè amb aquelles dates, clar, i el campaner no crec que tingués un diari i apuntés amb aquell diari el que li passava o el que passava a la ciutat. Però tenia unes parets i tenia els mitjans per poder pintar o dibuixar amb aquella paret el camí per la de Tarragona. Tenien grafitis d'aquests amb els quals diu que hi havia hagut riades, que hi havia hagut bandolers o que hi havia hagut moros a la costa. Això també ens ho diu amb els grafitis que pugen cap dalt al campanar. I clar, està així, com deia la Laura, en un idioma o en una llengua potser no més intel·ligible. Potser el campaner sabia molt de tocar campanes, però potser no sabia massa d'escriure. També en algunes de les diferents vistes que es pot veure des del campanar, la primera, de l'esquerra, seria des de la capona. A la dreta seria l'accés de sortint des de la sala del rellotge i anant a veure la Maria Bàrbara, que es trobaria aquí, la Maria Bàrbara. I el pont, que és l'accés que va des del primer pis de campanes fins a la campana badada,
També pujant cap al segon pis de campanes, aquí a sota de la dreta, hi ha una finestreta que és molt curiosa i sobretot quan la Maria Assumpta està duda a seure es pot veure les campanes, sobretot la Maria Assumpta que està boca amunt. Ah, sí, el metall de la campana, sí. I a sota de l'esquerra, que seria la vista des de per on s'entra el descansillo, que seria aquí. I aquí es troba el seminari. Aquí hi ha aquí una maqueta d'edificació que veia una mica a l'esquerra, que sembla que no és cap panteó ni molt menys. Aquí és un quartet que hi ha tres corrons molt antics que eren per pujar les làmpades per poder canviar les espelmes i poder-les encendre i de vegades ja se'ls canviava que estaven agafades, es tiraven amunt. Perquè clar, el que no pots fer és això donar al presbiteri i plantar l'escala potser a 15 o 20 metres d'alçada per canviar una espelma. És més fàcil fer baixar la làmpada, o en aquest cas això se li anomenaven salamonets o salomons, baixaven la làmpada, canviaven les espelmes corresponents o les llànties, si és que fossin d'oli, les encenien i tiraven amunt. Aquí a l'extrema. Aquí en aquest extrem, abans de la restauració, aquí hi havia com si fos una paret per tancar, que és on el campaner feia el seu negoci cultivant el tabac, el roper. Perquè aquí tenies que entrar a cotxar perquè hi havia com si fos un passadís per poder anar des del descanset aquest fins a la porta del rellotge i si podien no et mullessis. Llavors ella, confiant tot això, tenia aquestes capsetes per cultivar aquest roper. Aquí veiem la consueta dels tocs de campana que realitza el grup de campaners de Tarragona al llarg de l'any. Els que estan destacats de color vermell són els tocs civils i els altres són els litúrgics. Ara cal destacar que durant les festes de Santa Tecla venen el 21 de setembre el toc del pregó, el 22 de setembre el toc de vigília de festa i el 23 de setembre es toquen pel matí i per la tarda. Podria explicar que, per exemple, quan a la catedral fem el toc de prima, el toc de prima és el toc que es feia a primera hora del dia, tot el res de prima, i venia a dir, amb aquestes dues campanetes primes, que són molt estridents, venia a dir, són dos quarts de nou, i encara no plou, anem i... Aquest seria el toc de primes. El toc de primes solemne són dues campanes diferents, que és una clàssica i una sorda, però diuen el mateix. El que passa és que són més solemnes, són campanes més que més grosses. I aquestes, després també hi havia, i hi ha, el toc de vespres que ve a dir ja esteu tardant, perquè els capellans que estan fent la bona digestió després d'un bon àpat a Santa Tecla no estiguin massa temps de sobre taula i deixin en pau a la minyona i se'n vagin a on hem d'anar a resar, que després hi ha el corredor. Els tocs de processor, que jo crec que agraden molt a la població de Tarragona i als tarragonins, no tenen cap més inconvenient que estar pendents del braç de Santa Tecla. Per exemple, ja hem fet els tocs de vespres, els que els cantaires puguin cantar a vespres.
i es prepara la processó. I llavors qui governa tot? Governa la vista. Com veiem que la creu que comença la part litúrgica, perquè tot el davant és el seguici, quan la creu comença a tocar, o sigui a caminar, nosaltres comencem a tocar. I quan parem de tocar? Parem de tocar quan obre la Santa Tecla el perdem de vista que gira cap al carrer de la Masseria. Tornem a començar a tocar. Comencem a tocar una altra vegada, quan el braç i el veiem al carrer, de, o sigui, a la baixada nova del Patriarca, que comença a entrar al Pla de la Seu. Llavors comencem a tocar i no parem de tocar fins que els coets que ara tiren quan entra el Sant de Tecla paren. Quan han parat els coets, llavors la gent pot escoltar que encara continuen les campanes tocant. El que passa que moltes vegades, quan comencen els coets, la gent ja marxa perquè comencen a acabar aquelles coetes durades del cel. No? El toc de processó és que quan perdem de vista el braç de Santa Tecla, continuem tocant l'Assumpta, la Fructuosa, la Tecla i la Miserere. Aquestes continuen tocant. Les altres paren, perquè les altres estan repicant. Ara hi ha perdut. Ara ja l'he dit, ja l'he dit, és Santa Tecla. Però bueno. No, per la processó. Quan la processó torna a vindre cap a nosaltres, és a dir, torna a entrar l'obra de Santa Tecla, llavors torna a repicar tothom, vull dir, totes les campanes que estaven parades, llavors comencen a repicar una altra vegada, acompanyada d'aquelles quatre que no han parat de tocar. Què ens agradaria als campaners? Als campaners ens agradaria que totes les campanes poguessin tocar tota l'estona, que seria un moment bonic per nosaltres i per la gent, perquè les campanes no són per gravar-les, són per escoltar-les. Llavors, i per què ho fem? Doncs ho fem perquè ja és tan el punt d'estalvi que perquè les campanes no poguessin girar, què vam fer? Vam agafar com va, quan es van donar cosa a dintre, els eixos, en comptes de posar coixinets, vam posar unes peces de ferro, vam posar l'eix entremig i van agafar i van soldar l'eix. O sigui, les campanes del segon pis no hi ha cap d'elles que pugui girar, perquè tenen els eixos soldats. La Fructuosa no pot girar perquè toca les fustes, però és que tant estan soldades. I tenim un pressupost amb un estudi fet del que costaria posar tot això en moviment i a més aixecar 20 centímetres més les campanes perquè ajudés més el campaner, però ens fan falta sponsors. Si hi ha alguna persona que tingui un cor aquí a Tarragona i estigui les campanes, que es posi en contacte amb el grup de campaners de la catedral, que nosaltres, amb molt de gust, li direm, senyor Joan, senyor Pere, senyor Antoni, vostè és un gran català, és un bon tarragoní, i vostè estima les campanes i el seu patrimoni. Endavant les atxes i farem que totes les campanes funcionin. Encantat. Però, així que... També cal dir que les campanes han anat sortint al llarg dels anys a la premsa escrita, com seria el diari. A l'esquerra tenim una imatge de l'últim campaner pagat de la catedral de Tarragona, que és José Espinac, que es pot veure aquí a l'esquerra. I les matraques de la catedral, que abans tocaven per Setmana Santa i ara no se sap on estan les matraques. El foc, potser. També les campanes que donaven avisos de foc
com hem dit abans, el sometent, aquí a dreta a baix, que va haver foc a l'Ateneu, les campanes van avisant i amb sort vam poder sortir tots i cap ferit es va tenir que lamentar. A dalt tenim a la dreta un altre toc que anunciava la Quaresma, en aquest cas el de la Quera. El toc de Quera és el toc que es fa encara avui, que és el toc d'entrada a Quaresma. Després que cremen el Carnestoltes i ja són les 12 de la nit, ja és l'endemà, ja és dimecres de cendre, llavors que en fem el toc de Quera amb l'assumpte, amb la Magnissera i la Tecla, que són les dues que toquen a Quaresma. És un toc diferent perquè toquen molt lentament, aquest seria el toc de Quera, que és el toc d'entrar a Quaresma. Abans ho feien des de dalt, avui, mitjançant els avanços tecnològics, ho feien des de baix elèctricament. No cal pujar al mes de març o abril del campanar tocat. I a més, hi ha un tram que encara serà la fusta. L'anunci diari de foc, per les dimensions de la campana, que sigui la més popular i la que més s'escolta, és possible que fos la capona, la que donés l'avís de foc. A més, també és de les que fa més el to de sometent. I aquí tenim una representació bastant nombrosa del grup de campaners. Normalment aquesta fotografia la fem la vigília del diumenge de Rams. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat i si teniu algun dubte o alguna cosa, endavant. Si hi ha alguna persona que vulgui un aclariment, que ho digui. De moment encara no som pobres. Companya, que sempre té por, em diu que si hi ha alguna persona que tingui ganes de pujar al campanar per aquestes dates de Santa Tecla, ara el sortir que ens ho digui es posaríem d'acord i volíem el dia que pugui tornar. De totes maneres, moltes gràcies per la vostra atenció i bones festes. Estem oberts a qualsevol sol·licitud que arribem. I si hi ha algú que vulgui ser, escolta, aquí està això per poder les campanes, endavant, no tingueu por. I si hem de posar el vostre nom a l'avantguarda, ho posarem.